il·lusió de veure el seu poble ple de la joventut que envolta a Begís. Serà l'alcaldessa Maria José. Estem molt agraïts que esteu així i emocionats perquè la veritat és que això ens supera en abundància. Sou tanta gent, així que és tanta il·lusió, tanta alegria que només puc dir que per nosaltres és el millor que ens ha pogut passar. Us agraïs que esteu així i que feu integrar el nostre poble, que encara siguen per tradició castellanoparlants, sabem que tots estem integrats en el mateix món i en la mateixa forma de pensar i en la mateixa forma de veure l'educació. Entonces, esto es para nosotros una gran alegría. Cada un pot parlar conforme vulgui, però tots tenim que pensar de la mateixa manera i anar cap al mateix lloc. Entonces, gràcies per estar així i seguir la paraula al siguiente. Tot seguit vos parlarà Vicent Moreno, president d'Escola Valenciana, Federació d'Associacions per la Llengua. Bé, molt bon dia, benvinguts a Begís, moltíssimes gràcies per l'acollida. Ja sabeu, bon dia i felicitacions. I teniu una especial enhorabona per la trobada. Des d'Escola Valenciana volem recordar que les trobades són festes lúdiques, festives, que transmitixen l'estima per la nostra benvolguda llengua. Moltes gràcies a tots els alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores que donen suport així a l'Alt Palància, al valencià, així com al govern valencià pel seu suport. També moltíssimes gràcies, com no, a l'Ajuntament de Begís, al seu Ajuntament, a la seva corporació municipal, a l'escola, a la comunitat educativa, per la seva acollida especial a la trobada. Per suposar també a un equipet que tenim d'Escola Valenciana i, com no, als altres professors i professores, mestres de les escoles de tot l'Alt Palància que heu decidit vindre avui així a Begís i que a més us impliqueu per el tema de recuperació del valencià en la vostra comarca, com heu fet en Jèrica, en Viver, en Altura i ara en Begís. I d'ací llancem la proposta a veure quin ajuntament l'any que ve vol acollir-nos, que estan ahí estudiant. Igual acabem la trobada, ja ho sabem. Ahí estem ahí, ara parlem. Avui també volem donar les gràcies especialment als i les mestres que treballen professionalment educant i formant els ciutadans del futur, que saben ben bé el que vol dir això de l'ofici de ser mestres i que tenen mestres que no pensen mai en el temps, en l'horari, mai. Això dels diners no compta, les vacances no compten, és el treball, el millor són els xiquets. Aleshores, moltes gràcies a aquestes persones que esteu fent personetes del futur. I això és el que tenim que reivindicar expressament avui, així a Begís, i tot durant aquesta setmana, que ja sabeu que ha hagut ahir molt de manejol i estan manejant en el treball que fan els mestres. Els mestres treballen de valent professionalment. Les nostres trobades mostren que Escola Valenciana vertebra el territori. Compartim l'ideari de fer l'escola que volem. L'escola que se fa, escola a escola, poble a poble, comarca a comarca, i anem construint el país que volem. Amb l'eslògan de les trobades que tenim a la samarreta, nosaltres pel valencià celebrem la dignitat del poble i li fem un ullet a les obres cabdals del País Valencià, nosaltres els valencians, de Joan Fuster. Nosaltres volem viure plenament en valencià, volem que tots també pugueu viure en valencià i en castellà, que ens entenem tots. Tenim un equip de ràdio per a gravar el programa de ràdio de la trobada de Begís en directe. Qui vulgui pot passar a saludar després que li graven una entrevista. Per a fer tot això necessitem que els xiquets nostres, mirant la televisió, els herois, parlen en valencià. I necessitem molts amics i molts amigues d'Escola Valenciana, podeu entrar. Tenim 10 trobades arreu del nostre territori, ja n'en portem 10. Avui estem a Begís i serà demà a Ador i Palma, el diumenge a Vilanova d'Alcolea i així altres setmanes podeu veure escolavalenciana.org i l'última serà a Villar en juny. Us convidem a passejar el nostre país, trobada a trobada, fer excursió, gaudir de la riquesa lingüística de la comarca i volem dir que les trobades el que fan és això, agermanar, fer ponts d'unió i estimar el valencià. Moltes gràcies i passeu-ho molt bé avui en Begís.
I per últim, en representació de la Conselleria de Cultura i Educació, Rubén Trenzano, director general de Política Lingüística i Gestió del Multilingüisme. En nom del govern, inicialment agrair moltíssim a l'Ajuntament de Begís, a la seva alcaldessa, per haver acollit avui una festa tan important com aquesta. Jo sempre allà on vaig dic que la festa de les trobades, la festa a qui agraïm moltíssim a l'Escola Valenciana, és la festa més important i educativa que s'està celebrant en qualsevol comunitat autònoma de l'estat espanyol. Una festa que porta més de 30 anys vertebrant el nostre territori i fent-ho a través d'un dels elements més importants que ens defineix com a poble, que és el fet de tindre una llengua diferent a la resta de comunitats autònomes. Sabeu que des del govern, sabeu que des de la Conselleria d'Educació estem fent grans esforços per tal d'acompanyar els nostres docents i per tant el meu segon agraïment no pot ser d'una altra manera que agrair als docents, als mestres, als professors que tenim a les nostres escoles, a les nostres aules, perquè ells són el producte de que es puguen fer aquestes trobades i de que es puguen dibuixar somriures dels nostres alumnes i que puguem trobar una futura generació de persones formades amb tota una sèrie d'elements que són els que transmeten els nostres docents dins de les aules. Per tant, enhorabona, moltíssimes gràcies als docents i als mestres que us tenim dins de les nostres aules. Als alumnes i a la resta de personal que teniu ací, segur que fa poques setmanes hem posat en marxa la televisió, tenim a punt ja emetent, tenim a un equip de professionals treballant per tal d'implementar una multiplataforma educativa que es posarà en marxa i, per tant, des d'ací us llança als alumnes que sintoniseu la televisió a les 8 del matí, tenim els beaters, tenim les rondalles d'Enric Valor emetent-se al matí, als docents que utilitzeu els materials de la televisió i que els introduïu dins de les aules. Perquè jo crec que el més important, i això és un dels elements que nosaltres perseguim des del govern, el govern ve carregat de pedres a les butxaques, de pedres no per construir torres, sinó per construir ponts. I així avui es construeix un pont des de les comarques del Mediterrani d'allò millor. Moltíssimes gràcies. No et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. L'espurna de la història i avançant a pas valent hem encès dins la memòria la flama d'un sentiment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Separar les emocions. Dime, Pilar. Vols vindre a dir alguna cosa? Dime. Dime. Quin au pon a la palla? No. Pon un ou. La gallina bombe. Hem fet de cels, mars i muntanyes
els escenaris d'un nou crit. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. És de nit, és tot fosc, estic sol i no hi ha ningú. És de nit, un racó dins del cor, ella hi és a dins, els seus ulls són brillants i un somriure extravagant. Ja no hi és, l'he perduda, va marxar lluny del meu abast i sempre estarà al meu cor. És de nit. Seria màgica, perquè anava per cel, creuant els núvols, i anava a l'illa relenta, tota contenta, amb el seu gatet Joan. Un dia anaven així en l'escombra màgica i de sobte tingueu una bufada de vent. Ai, una bufada de vent, que li arrencava el barret a la l'illa relenta. Estarà al meu cor. Sense tu jo no puc, sense tu si no hi ets, sense tu jo no soc ningú. El meu es Paquita. Hola, Paquita. Yo era feliz en mi matrimonio, aunque mi marido era un demonio. Això m'ha igual, Paquita. Fa unes setmanes el meu home em va dir que no m'estimava. Ho superaràs. Al cap de 2 dies em va tocar la loteria. Felicitats! Felicitats! Aleshores el meu home em va dir que acceptava la meitat. Quan ja va morir, justament ahir va morir. Per acompanyar els sentiments. Una alegria sense fronteres, una alegria plana sense normes. Tinc una alegria de camins oberts, una alegria de color verd, una esperança que no s'ha acabat, una esperança que l'esperança quan vas avançant.
sona la música es posen a rodar. A rodar! Vinga! Espaiet, espaiet! Aquesta és la dansa de gegants. Aquesta és la dansa de gegants. Quan comptem l'1, 2, 3, 3 palmades has de fer. Quan comptem l'1, 2, 3, 3 palmades has de fer. 1, 2, 3, Clas, clas, clas! 1, 2, 3! 1, 2, 3! 1, 2, 3! I rodem! Molt que rebonico ho heu fet, Vinga, bona, això com va? Peu, cama, nas i abraç. I que esteu en l'escenari, per favor. A de 3, i 1, 2, 3, i m'ha tocat el peu, m'ha tocat la cama, m'ha tocat el nas, m'ha el peu sonaràs i rodalí, m'ha alçat el dit, i rodalí, bufant el cap al dit, i rodalí, m'ha alçat el dit, i rodalí, vinga, tot el món a ballar, on les papers! Vinga, tots a ballar i a ballar! Molt bé! Te mando seguidores.